A la dècada dels 80 es va crear un butlletí informatiu de l'entitat, on s'expliquen activitats tant del centre com del poble. El batec surt un cop al mes i amb números especials coincidint amb esdeveniments importants. El batec és un butlletí del Centre Moral. Va néixer arrel dels actes que es varen organitzar per commemorar el 75è aniversari d'aquesta entitat. Hi havia diverses comissions formades per aquests actes i una que em sembla recordar que es deia de comunicació és la que se'ls va ocórrer de fer un butlletí per anar informant els socis i alhora, suposo, motivar-los de tot el que es faria durant aquell any o 2 anys. Va tenir molt d'èxit, molt bona acceptació per part de tots els socis, tot i que era un butlletí que quasi només informava de l'entitat, tot i que es començava a obrir altres grups relacionats amb el centre. Acabat el 75è aniversari, el batec també havia de deixar d'existir, com totes les comissions i els actes, però a petició de socis es va intentar continuar informant els socis de tot el que anava passant a l'entitat. I llavors va arribar un moment en què es va plantejar que, ja que arribava a forces cases del poble, doncs que no només informés dels centres, sinó que oferís un altre servei al soci, que informés de tot el que podia passar en el poble. La periodicitat es va marcar des d'un principi mensual i sempre ha estat mensual i no ha fallat, per sort, ni un sol mes en aquests 13 o 14 anys d'aquesta època. I el tiratge, doncs, ha augmentat perquè ha augmentat el nombre de socis de l'entitat. Quan va començar el batec eren 400 i escaig de socis. I la veritat és que el centre ha guanyat molts socis, quasi ha doblat, perquè estan als 700. Està superant la ratlla dels 700. Cada soci és un batec. Doncs, per tant, ara se'n fan per als socis uns 700 i hi va haver un moment en què gent que no són socis del centre també varen interessar-se per poder adquirir aquest butlletí informatiu, com que parla de tot el poble, i a aquesta gent se'ls dona també l'oportunitat d'adquirir-lo, però ells l'han de comprar en una llibreria.